Aquesta ciutat, i concretament el districte de Sant Martí, igual que tota la ciutat de Barcelona, avui som un exemple de participació ciutadana a tot el món. La gent té vies de participació a través dels diferents consells i d'altres òrgans de participació que posa a la seva disposició l'administració. En el barrio, el día a día, yo como conseller, es intentar aproximar un poco lo que sería las vías de participación, de contacto con el ayuntamiento por parte de los vecinos. Penso que la vida associativa és una d'aquestes vies importants de defensar tot allò que com a ciutadans creiem que és l'interès. Jo de petitona m'havia ficat dintre del riu. De llavors, el barri per mi s'ha transformat. Ara estem a la plaça Massades, lloc molt emblemàtic de la Sagrera, que volem que tothom conegui, que conegui la Sagrera no només per l'intercanviador, que està molt bé. Cal una mica de dinamització per intercanviar una mica, per conèixer, per crear comunitat. Ahora mismo estamos en un sitio llamado, que le llaman Pérgola, y es el núcleo principal del barrio. Lo mejor del barrio, su gente, la unión que hace la gente en según qué cosas. Ara estem al cor de la fàbrica Coats. Serà el futur museu d'interpretació del treball. Estem al Parc de la Trinitat, que és el parc on es fan bastants actes del barri. És com el pulmó del barri, també. El meu barri és acollidor, és emblemàtic. Participatiu. És com un poble. Coneixem a les persones. Una mica dormit. Associatiu al 100%. Hi ha un fort contrast. I és molt maco. Jo m'ho estimo molt. Estem al barri de Sarrià i exactament al carrer Canet. Nosaltres, a la gent que vivim aquí a Sarrià, ens agrada dir que Sarrià és un poble. Elijo la caseta de caramelos y de chucherías del barrio porque es el comercio más emblemático, es el más antiguo y es un sitio que espero que perdure muchos años. Aquí estem perquè fa poc han inaugurat la plaça aquesta, han fet una obra, feia molta pendent i ha quedat una mica més plana. El que volem és que sigui com és el barri, no? I les coses se van fent a poc, però se van fent. Soc veí de Sant Gervasi. Estem davant de la Vila Florida, un edifici que per mi, que hi visc al costat mateix, ha estat una reivindicació constant durant els últims 25 anys. Això amb el carrer Marmellà, nosaltres a nivell de districte li diem que és l'eix cívic del Putxet i el Ferró. És un carrer en el qual s'aglutinen diferents serveis municipals. És un barri tranquil. És amable. Té una personalitat pròpia, és un barri molt lluminós. Equilibri, espai públic, espai privat. És un barri segur. Una bona harmonia entre comerç i veïns. Creixement de serveis municipals. I és un barri de proximitat.